Podeu fer visible les notes parcials o ítems avaluatius que vulgueu a la plataforma dels alumnes i pares, per tal de que tinguin un coneixement automàtic. Ho podeu fer des de matèries, escollir una matèria, ítems avaluatius. Cal seleccionar camp de text associat si voleu que el quadern del docent, a part de posar-li una nota parcial, hi aparegui un espai per escriure-hi una observació. Per tal que els pares puguin veure la nota de l'ítem en el moment que s'avalua, cal marcar visible als pares. I si voleu que també puguin veure els vostres comentaris sobre la nota, marqueu text associat visible als pares. Automàticament serà visible a la plataforma dels pares i els alumnes i ho poden veure des de la meva fitxa, dia a dia, ítems avaluatius. I caldrà que el responsable cliqui a la casella d'avís per tal de registrar-ho. Per altra banda, el tutor té al seu abast dues funcionalitats de treball per veure els ítems avaluatius dels seus alumnes. La primera d'elles la trobareu a Matèries, La meva classe, Alumnes i la taula de notes d'ítems avaluatius. Un cop dins, podeu filtrar de quins alumnes i avaluacions en voleu veure els ítems de qualsevol matèria. Cliqueu a Filtrar i obtindreu una graella de tots els ítems creats per a la vostra selecció, tinguin o no nota, i podreu exportar-ho a Excel. També podeu accedir directament als ítems d'un alumne des de La meva classe i aquest botó d'aquí. Com a segona, els tutors teniu l'opció de comprovar quins ítems han marcat els pares com a vistos, des de La meva classe, taula d'ítems vistos pels pares. Veureu que l'aspecte és el mateix que la graella de notes d'ítems avaluatius, però amb la diferència que aquells ítems que han indicat que fossin visibles als pares apareixeran amb un quadre al costat. Si els pares han vist els ítems i els han clicat com a vistos a la seva plataforma, a la taula d'ítems apareixeran els ítems amb un quadrat al costat i un tic de vist a dins. Per tant, el tutor podrà veure ràpidament i amb certesa quins ítems han marcat els pares. També podeu accedir directament als ítems vistos pels pares d'un sol alumne des de La meva classe i aquest botó d'aquí.